més que remodelació de la plaça Major, és la substitució, que jo crec que ja està adjudicat i ho deuen estar-ho fabricant, la substitució de tot el que és el tema de les il·luminacions i sobretot les il·luminacions derivada o a conseqüència de que els cables aquests que travessen al mig de la plaça Major estan lligades a determinats edificis. Això no és legal, per dir-ho així, on no teníem ni tan sols el permís per fer-ho, i a més cada vegada es volen penjar coses més grosses, cada vegada hi ha més necessitats, i que això era un problema. I llavors el que es va buscar és un sistema per poder que no estigués sempre a la vista de tothom, que ho poguéssim treure, que quan no hi hagin festes el cel de la plaça Major sigui ben net, i que quan hi ha festes es pugui plantar el que faci falta, a més suportant el pes que, amb tota seguretat i millorant les mesures de seguretat. Buscant els tòtems, doncs, va sortir la idea aquesta de que en aquests tòtems hi hagués il·luminació i que servís per fer il·luminació, i a més en la proposta tècnica que se'ns va presentar, doncs serà una il·luminació que serà regulable, que a més també servirà per projectar. Bueno, crec que és una millora important. Això jo crec que ho vàrem adjudicar, crec que s'està construint, i quan ho tinguin construït vindran i ho instal·laran. Netejarem de cables tota sobre la plaça, i si després, doncs, si han de penjar-hi alguna cosa a la Garnalda, o si ha de penjar alguna cosa que pesi més, doncs aquests tòtems, aquests pals ho permetran, i de moment era això. El que passa que llavors també parlàvem, escolta, ja estaria bé de que, no sé, hi ha una zona enjardinada que tot sovint quan hi ha qualsevol festa tothom la trepitja, que acabem de valorar això. Però ara l'única cosa que està adjudicada és la substitució dels punts de llum per tot temps que aguantin tot el... Jo veig difícil de cara abans de les festes del Turó ho tinguem, perquè ja saps que l'agost, aquí a Olot, a la que arribem a l'agost, fins després de les festes del Turó no es fa res.